El govern invertirà 5,4 milions d'euros en la renovació de la meitat de la flota de vehicles dels agents rurals. La mesura té el doble objectiu de millorar la seguretat i complir amb la normativa d'emissions. Divendres a Montserrat es van presentar 50 noves pick-up, que substituiran 50 vehicles que tenen uns 15 anys d'antiguitat i 200.000 quilòmetres. Abans de l'estiu se n'adquiriran 59 més i, en total, s'hauran substituït 109 vehicles dels 238 que té el cos. Avui som aquí per presentar-vos aquests vehicles que arribaran a totes les bases del nostre país. Avui incorporem aquests 50 vehicles, aquestes pick-ups, que s'afegeixen a les 20 que ja es van adquirir l'any 2018. I també podem anunciar, ja ho hem dit també en petit comitè, que abans de l'estiu doncs podrem incorporar 59 vehicles més. En aquesta ocasió seran 4x4 tot camí. Entenc que això és com un tot terreny. Sí. Bueno, no, perdoneu, no sóc un expert en cotxes, però en qualsevol cas no havia llegit mai això de 4x4 tot camí, però m'agrada el concepte, pensats en aquest cas per la renovació dels vehicles de patrullatge, també important i imprescindible. I amb aquestes incorporacions haurem afegit 109 vehicles durant aquest any 2020 que hauran servit, evidentment, per renovar gairebé la meitat del parc mòbil del cos amb una inversió de 5,4 milions d'euros. La consellera d'Agricultura, Teresa Jordà, reafirmava el compromís del departament amb els agents rurals, un cos que ha qualificat d'imprescindible pel país. Jordà va anunciar que el mes que ve es convocaran 50 noves places d'agents rurals. 11 anys sense la incorporació de nous agents, fet que ha produït, evidentment, una disminució d'efectius i, val a dir-ho, malgrat que tots esteu forts, sants i musculats, un envelliment també de la plantilla. Per això us anunciem que amb l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat d'aquest 2020, esperem que el mes vinent doncs ja publicarem la convocatòria de 50 noves places d'agents rurals que ha de servir, evidentment, per començar a revertir aquesta situació actual. La previsió és que el 2026 el cos disposi de 824 efectius. Actualment hi ha 490 agents rurals a tot Catalunya. Totes aquestes mesures s'emmarquen en el nou pla estratègic dels agents rurals, que també ha d'incloure el decret del reglament d'armes per tal de determinar quines armes seran les que es permetran i en quines situacions.